El Servei de Ferrocarrils de la Generalitat segueix sumant rècords de viatges. La línia del Vallès ha registrat més de 66 milions de viatges i les estacions de Terrassa en sumen 4,5. Això suposa un increment del 4,9%. Aquest és el quart any consecutiu que Ferrocarrils bat rècords de passatgers a les línies metropolitanes. Bona nit. L'enquesta sobre addiccions entre estudiants recull per primera vegada l'afició als videojocs entre les addiccions sense substància dels joves. A l'Hospital de Terrassa, la unitat d'atenció al joc patològic i altres addiccions no tòxiques ja fa temps que treballa amb aquests casos. El servei es va crear el 2005 per atendre els problemes de ludopatia, bàsicament, amb les màquines escurabutxaques, però s'han hagut d'adaptar a les noves tipologies de pacients. El Centre Cultural ha exhaurit les entrades per les dues funcions del clàssic nadalenc El Trencanous que ha ofert aquest cap de setmana. L'espectacle de dansa familiar és una producció de la nova companyia Ballet de Barcelona dirigida per Carlos Renedo i Chase Jonesy. L'any passat, a les estacions de ferrocarrils de Terrassa es van validar 4,5 milions de viatges. Això suposa un nou rècord i un increment del 5,4% respecte al 2018. Aquesta tendència també la trobem a tota la línia del Vallès. El Servei de Ferrocarrils de la Generalitat segueix sumant rècords de viatges. El 2019 va tancar l'any amb més de 91 milions de validacions, el que suposa un increment del 4,4% respecte a l'any anterior. Aquestes xifres són extrapolables a les diferents línies de ferrocarrils. La del Vallès ha registrat més de 66 milions de viatgers. En el conjunt d'estacions del ramal de Terrassa, els viatges s'han incrementat un 5,4%. Les estacions estrictament del municipi de Terrassa sumen un 4,9% més que el 2018. La parada que ha tingut un creixement més alt és la de Vallparadís Universitat, que supera el milió de viatges i ha pujat un 8,2%. En xifres absolutes, Terrassa Rambla segueix sent l'estació més utilitzada amb 1,6 milions de validacions durant el 2019. Aquest és el quart any consecutiu que Ferrocarrils bat rècords de passatgers a les línies metropolitanes. Caldrà veure com segueix aquesta tendència el 2020, un any marcat per la restricció als cotxes més contaminants a Barcelona i l'entrada en funcionament de noves targetes de transport. Més xifres. En dos dies de marató, el Banc de Sang de Terrassa ha obtingut 170 donacions. D'aquestes, 18 ho han fet per primera vegada. Cal afegir també els 32 oferiments que finalment no s'han pogut materialitzar per diverses raons. A més, 9 persones s'han fet donants de medula òssia. A tot Catalunya, el primer dia de la marató de sang es van enregistrar 1.258 donacions. La campanya continua fins divendres 17. Atès el bon ritme de les donacions, el Banc de Sang de Terrassa espera superar les 500, la mitjana aconseguida l'any anterior. A nivell català, s'espera arribar a les 10.000. L'addicció als videojocs creix entre els nois de 12 a 14 anys. Els serveis mèdics fa temps que han detectat el problema. Recomanen a les famílies estar atents als símptomes i, sobretot, educar sobre l'ús de les noves tecnologies. L'enquesta sobre addiccions entre els estudiants recull per primera vegada l'afició als videojocs entre les addiccions sense substància dels joves. A l'Hospital de Terrassa, la unitat d'atenció al joc patològic i altres addiccions no tòxiques ja fa temps que treballa amb aquests casos. El servei es va crear el 2005 per atendre els problemes de ludopatia, bàsicament amb les màquines escurabutxaques, però s'han hagut d'adaptar a les noves tipologies de pacients joves, majoritàriament nois entre 12 i 14 anys, que fan un ús compulsiu d'internet per videojocs. Videojocs i apostes online. Les famílies són les que donen la veu d'alerta. Es passa moltes hores jugant o moltes hores connectat i moltes hores desconnectat de la seva vida i hi ha una dificultat per parar, hi ha una irritabilitat quan se l'obliga a parar o quan no es pot connectar, hi ha una baixada en el rendiment a l'escola, hi ha un aïllament, un distanciament de la resta d'activitats que feia abans o de l'entorn. I hi ha un, no, com un abandonament de tot el que seria la seva vida anterior.
Des del servei destaquen el paper que ha de jugar la família marcant unes pautes sobre l'ús de pantalles. És important establir franges horàries i espai sense mòbil, però sobretot ensenyar-los els riscos i l'exposició que comporta internet. De la mateixa manera que no els deixaries les claus d'un cotxe el primer dia que té un carnet, té el carnet de conduir, no? I li deixaries el cotxe en unes condicions després d'assegurar-te que coneix les normes d'ús, no? Les normes de circulació i amb unes condicions amb les que tu li deixes el teu cotxe, no? Doncs no li podem deixar un dispositiu tan potent a un noi o una noia tan jove, no? Se'ls ha de deixar, havent treballat, no? I havent parlat de tots aquests riscos que poden tenir utilitzant aquests dispositius. La prevenció és bàsica. Internet és un lloc ple d'oportunitats per als menors, però també hi ha riscos i consells de seguretat que han de conèixer per evitar problemes. Davant d'una agressió, intervenció. No s'hi val a mirar cap a una altra banda perquè cal defensar els drets de les persones més vulnerables. Aquest és el principal missatge d'un programa formatiu sobre assetjament que s'està portant a terme a les escoles de la ciutat. L'assetjament escolar no és un joc de nens, és un problema social. Es tracta d'una forma de violència entre iguals que és intencionada i recurrent. A Catalunya, més de 16.000 alumnes són víctimes d'assetjament escolar i 12.500 més de ciberassetjament, quan s'utilitzen les noves tecnologies, segons un informe de Save the Children. Aquestes xifres segurament són superiors. La síndica municipal de Greuges i la Comissió de Drets Humans de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats realitzen a les escoles un programa formatiu anomenat Educació en Valors. Aquest tema s'ha tractat aquest dilluns al matí amb els alumnes de segon cicle de secundària de l'Escola Leura. Ha estat la primera sessió d'aquest 2020. I és que en el bullying o assetjament escolar gairebé sempre hi ha un triangle: víctima, assetjador i testimonis. Presenciar situacions d'assetjament i no fer-hi res converteix aquests testimonis en còmplices. Per això és necessari apoderar tota la classe perquè trenqui el silenci, denunciï i busqui un referent adult per explicar el que està passant. Han d'intervenir. Quan vegin, dic, encara que després quedi amb una cosa que no va més, que no és un delicte, però quan una persona de la classe veu que hi ha un agressor i una víctima, encara que ho vegi, ho ha de notificar ràpidament i que no es creguin que són portaplatets. Al contrari, estan defensant els drets de les persones més vulnerables. Jo crec que això els ha quedat bastant clar. A la xerrada també s'han explicat les conseqüències que tenen aquestes conductes sobre la víctima, patiment i depressió, sobre l'agressor o agressora, conseqüències legals. Tots els éssers humans, doncs, tenim dret a viure sense opressió, sense humiliació, i per tant, perquè tots convivim en aquesta capseta que és el món, aquest territori, aquesta capseta de l'escola, etc., i tenim dret a ser-hi en pau, però també a deixar la gent en pau. Això ho hem lligat, doncs, aquí hi ha un gran paraigües, que és el gran paraigües de les lleis europees, a Espanya, Catalunya, que protegeixen i també estableixen una sèrie d'obligacions quan algú incorre en una conducta com és d'assetjament o tant en moda que està parlant en anglès, doncs el bullying. Des de mitjans del 2019, tots els centres escolars han de disposar de protocols per prevenir, detectar i actuar davant d'aquestes agressions. Un divendres més, els joves representants locals del moviment Fridays for Future, que lluiten per combatre el canvi climàtic, es van concentrar al Raval de Montserrat. Amb eslògans i consignes, els nois i noies alerten de l'excés de contaminació a nivell mundial que posa en perill el futur de la civilització arreu del món. Cassoles, xiulets i clauers van ser els principals objectes per fer soroll i alertar tothom de l'emergència climàtica global. Fridays for Future organitza actes de protesta a tot el món per alertar dels perills per la supervivència del planeta. Un cop més, apel·la la iniciativa de... Aquí. Operació Triunfo 2020 ja està en marxa a Televisió Espanyola, a més aquest diumenge a la nit, la gala zero del Talent Show. El programa es roda en aquesta segona etapa al Parc Audiovisual. 1,8 milions d'espectadors han seguit l'estrena, el que representa un 13% de quota de pantalla. Amb tot, és la pitjor dada de les tres edicions fetes a Terrassa. Sembla que, de moment, ni el nou jurat, ni els nous professors, ni tampoc el plató més gran, ni l'acadèmia renovada, i sobretot els canvis en la mecànica del concurs, han engrescat prou l'audiència.
I canviem de registre, èxit de públic en les dues sessions del Trencanous, que ha acollit aquest cap de setmana al Centre Cultural, un espectacle de màgia i fantasia que s'ha convertit en tot un clàssic familiar per Nadal. El Centre Cultural ha exhaurit les entrades per a les dues funcions del clàssic nadalenc, el Trencanous, que ha ofert aquest cap de setmana. L'espectacle de dansa familiar és una producció de la nova companyia Ballet de Barcelona, dirigida per Carlos Renedo i Chase Johnsy. En aquesta ocasió ha comptat amb la participació especial del Jove Ballet de Catalunya, l'Esbart Dansaire de Rubí i la Colla Castellera de Sarrià. El Trencanous ens trasllada a la nit de Reis i a casa de la Clara i el seu germà Eloi. Quan el rellotge marca les 12, l'oncle deu l'Ofeu i va per entregar uns regals. A la nena li entrega un present únic i una mica estrany, un Trencanous que la fascina. Un cop acabada la festa, la Clara s'adorm al saló i l'objecte pren vida. És llavors quan la valenta noia emprèn un viatge amb el Trencanous, travessant una tempesta d'hivern, lluitant entre soldats de joguina i ratolins entremaliats i coneixent la reina i el rei de la neu fins a arribar al món dels dolços. Un meravellós univers ple de màgia i fantasia, on són rebuts amb danses dels diferents dolços de cada cultura: la xocolata espanyola, el te xinès, el cafè de l'Aràbia, el massapà francès, els bastons de menta russos i les neules i carquinyoli catalans. A banda de l'actuació, el Trencanous ha estat el títol escollit aquesta temporada al Centre Cultural per presentar el programa pedagògic Exploradors de la Dansa, que apropa l'alumnat a una producció de dansa des dels assajos fins a l'espectacle final. Terrassa compta amb una nova galeria d'art. Es troba al barri de Vallparadís i es diu Sala Pauls. Està concebuda com un espai de trobada perquè es trobin diverses generacions d'artistes. S'ha estrenat amb una mostra col·lectiva. El barri de Vallparadís acull una nova galeria d'art on no s'hi vendran quadres, ni escultures, ni les obres que s'hi exposin. Una iniciativa privada perquè joves artistes disposin d'un espai per exposar i un punt de trobada i d'intercanvi entre les diferents generacions d'artistes més reconeguts. De que a Terrassa hi ha molta gent que pinta, fa escultura, fa art, diferents disciplines, però que no, molts no poden accedir a una sala. Jo que tinc aquest local que és meu, que és privat, llavors el cedeixo perquè exposin. I és un projecte que és sense ànim de lucre, si és només deixar l'espai, ells exposen i no es ven. Si hi ha algun interessat, un del públic que vingués, jo poso en contacte a l'artista i a la persona interessada. La Sala Pauls, espai d'art, es troba al carrer Salvador Busquets i el passat divendres va obrir les seves portes amb una mostra col·lectiva amb tot tipus de tècniques i estils que porten els 16 artistes que hi participen. Una exposició on s'alternen joves creadors amb artistes de llarga trajectòria com Jan Baca, Àngel Màdico, Cesc Serrat o l'escultora Xon Utzet. Una mescla de tots, homes, dones, que també n'hi ha bastantes, i com a artista i terrassenca que som, doncs és d'agrair que hi hagin llocs així, a Terrassa, que s'obrin, que apostin per la cultura. Anaven molts pocs espais, i aquesta galeria té alguna cosa especial, i és que la vocació bàsica és la d'aglutinar i de crear joc. I agraeixo moltíssim que algú tingui la iniciativa de dir, escolta, els que teniu alguna cosa per explicar, amb el llenguatge que sigui, sigui en pintura, sigui en escultura, sigui en fotografia, sigui en el que sigui, doncs aquí teniu un espai que poso a la vostra disposició. No? El nou espai d'art obrirà tots els dies en horari de tarda per esdevenir un nou centre de creació i de la cultura sense ànim de lucre. La idea és que a la Sala Pauls també s'hi facin recitals de poesia o de música i tot tipus d'actes culturals, sempre en petit format per un espai reduït. Encara us hem de parlar d'una altra exposició col·lectiva. Galets de vapor és una mostra de 20 artistes que posen la seva obra a l'espai Toc del Vapor Ros i se la intercanvien. Dibuix, pintura o fotografia són algunes de les obres que conformen la mostra Galets de Vapor, una exposició col·lectiva de 20 artistes de la ciutat que neix arran del desig de no generar activitats consumistes. I la idea era fer una exposició, que més que una exposició era un intercanvi, i era un intercanvi i no era una venda ni era un
O sigui, no tenia res a veure amb tot el comercial. La mostra es presenta en un format més proper a Nadal. Les obres originals d'aquest any, embolcallades, han estat presentades com una mica invisible, que ha estat descobertes per als diferents artistes. D'aquesta manera, a més d'exposar les obres, hi ha un intercanvi de peces entre artistes per tal de posar-los en contacte i crear sinergies. Que és fomentar el teixit cultural associatiu i dels joves de la ciutat per poder-les connectar entre si i que puguin sorgir nous projectes. O sigui, ja és una cosa que ens està passant des de l'inici, que sempre que hem fet qualsevol proposta han arribat noves artistes, s'han conegut amb altres i hem pogut fer una red, que al cap i a la fi és el que ens interessa aquí a la ciutat de Terrassa. En aquest cas no es podran adquirir les obres dels artistes, però si algú està interessat, s'hi pot negociar. Aquesta vegada és una ocasió especial perquè les artistes intercanviaran l'obra. Llavors potser el que podem fer és arribar a algun tipus d'acord per fer un print, per fer una còpia, per fer algun altre tipus de reproducció de la pròpia obra original, perquè si hi ha algú molt interessat se la pugui endur. L'exposició es podrà veure fins al 2 de febrer a la Sala Toc del Vapor Ros. I anem ara a una altra sala, a la Sala Tigomigo. Allà l'artista Irene Pérez hi té exposada des del mes passat l'exposició multidisciplinar Llavors per la resistència. El concepte gira entorn de la seva maternitat i com pot esdevenir una eina de resistència política. Llavors per la resistència és una exposició que l'artista Irene López ha preparat durant els últims 3 anys. És una reflexió al voltant de la maternitat i el feminisme que ha fet precisament a partir de les xerrades amb la seva filla i que es pot veure a la Sala Tigomigo des del 14 de desembre. Tot això ve arrel de fer com una investigació sobre la meva relació amb la meva filla, de la relació materno-filial, i molts dels fils dels que tibo són en realitat converses que he tingut amb la meva filla a través de preguntes que ella es fa i que ens fem conjuntament, i a partir d'aquesta investigació, d'aquestes preguntes, doncs han anat sorgint tot aquest projecte. López considera que la maternitat pot ser una eina de resistència política, com una forma d'activisme per replantejar-nos l'educació, l'ecologisme i la construcció històrica. També investigar la maternitat com a possible eina de transformació i com a possible eina de pensament. De fet, una de les obres que tinc aquí en l'exposició es diu Mothers are Critical Thinkers, no? Les mares són pensadores crítiques, perquè també és una mica la reivindicació d'aquest paper de la mare i del maternar des d'altres llocs. Irene López complementa l'exposició amb activitats paral·leles. Aquest divendres ha organitzat una sessió de jocs de taula feministes i anticapitalistes i un cinefòrum a partir de la projecció del documental Lorenza Bodner, Retrato d'un artista. Llavors per la resistència serà Tigomigo fins al 15 de febrer. Aquest cap de setmana a la Sala Crespi s'ha representat l'adaptació de tot un clàssic, El conte de Nadal, de Dickens. A sobre l'escenari han pujat els alumnes de 6è de primària de l'escola La Naspa Giral. Amb il·lusió i ganes han viscut aquest dissabte les dues funcions del conte de Nadal els alumnes de 6è de primària de l'escola La Naspa. Som 26, hi han dos esperits, sí. Una àvia al principi, sí. Després... Els 5 nens que són els que les dues velles falornes, i els dos esperits i la botiguera i el follet de Nadal. Una adaptació que han preparat al llarg de 3 mesos. Ells mateixos han preparat balls, ells han proposat, com que entenem que són músics, han proposat de fer números musicals. La recaptació de les dues representacions servirà per finançar part del viatge que faran a França a final de curs. Lo de guanyar diners és de més a més. L'important és fer un taller, ens ho hem passat molt bé. Un taller voluntari organitzat per pares i mares on els alumnes han pogut aprendre i descobrir algunes de les seves habilitats. Si haguéssiu vist els assajos al principi, és que estaven molt tímids i el director els ha tret tot allò que realment el teatre els hi treu. No? Ara només els queda gaudir del viatge de final de curs i ajudar els propers alumnes de 6è a preparar el conte de Nadal de l'any vinent. Moltes gràcies a tots per venir. Tot i que les festes ja les tenim passades, acabarem amb més Nadal. El Cor de Pares del Conservatori va oferir dissabte a l'Auditori un espectacle basat en els poemes de Nadal de Josep Maria de Sagarra. L'acte coincideix amb la celebració del 20è aniversari del cor. Va comptar amb l'actuació del grup Amics del Teatre d'Ullastrell i d'un conjunt instrumental sota la direcció de Mercè Pérez. Si el despit que se'n menja tu acabes per somriure en uns paisatges llunyans, sols pot dir-la una estrella. Tu, que aixequi el front totes les nits i es fregui els ulls adolorits. El nom dels vents,
I el nom dels torrents. I el nom de les herbes menudes. Homes de bona voluntat. Que anuncia tot el misteri de Nadal. Doncs amb el poema de Nadal de Sagarra arribem als darrers minuts de l'informatiu. Tot seguit, Esports Terrassa, amb Joan Gutiérrez. Gràcies per la seva atenció. Bona nit.